Escolti'm, que ha vist el meu fill, el Joan. No el coneix? Un xiquet així, d'uns 10 anys, amb el cap escarolat, pigadet i dolentot com la pell del Barrabàs. Se n'ha anat fa una estona cap al mur del llevant i ara no sé on coi para. Per cert, no tindria un tros de pa, no? I una mica d'aigua, encara que siguin unes gotetes per humitejar-me els llavis. Fa dies que no tenim aigua aquí. I el pit gairebé no em raja. Dorm, pobrissonet meu, dorm. El meu xiquet em fa patir. Sempre està fent la mona i sé que de vegades baixa al riu d'amagat per agafar una mica d'aigua. I un dia no sé jo. Què està passant? En quin món viu vostè? Que no té ulls ni nassos? Que no ha vist que aquí estem tots amuntegats com arengades i que no tenim res que dur-nos al pap? I que amb aquesta ferum de podrit i de merda, en comptes d'una fortalesa, això sembla una corralina de cotxos. La sent? La sent, la flaire? No ha vist que la gent s'està morint escagassada pels racons i que la merda ens arriba als turmells? Que no diu res el meu petitó? Ja fa un mes que estem així. Des de Sant Crisòstom. Des que els maleïts cavatxos van entrar a la ciutat. No va ser una bona pensada no quedar-nos al castell. Potser ara ja seríem tots morts i s'hauria acabat el patí. Diuen que s'acabarà aviat. Perquè els anglesos sembla que ja no aguanten. Que sigui el que Déu vulgui. Però que sigui aviat, sisplau. Obre els ulls. Obre els ulls. Obre els ulls. Però què és aquesta cridòria? Què diu que què? Sembla que han pres un nen. Diuen que han pres un nen? Mare de Déu, senyor Joan. Joan. I què passa ara? Què em pot dir què passa ara, senyor? Que veu el riu des d'aquí? Joan! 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 No!